El Museu Valencià d'Etnologia ha acollit avui la presentació del Festival Etnomúsic 2022, un festival de música folk i tradicional que en este any té tres vessants. El Festival Etnomúsic Tradicional, el Festival Etnomúsic Perifèric i el Festival Etnomúsic dels Pobles. Foren de les primeres coses que reprengueren ja l'any passat, i continuem, òbviament, amb més força si cal que els anys passats. Com definiries l'etno? L'etnomúsic jo crec que és la mirada polièdrica que té el museu en tots els aspectes, vull dir, un dels més significatius ja per el nombre d'edicions que du l'etnomúsic en marxa, és precisament acostar la música d'arreu del món junt amb la nostra i que la gent que és seguidora de la música d'arreu, de la música folk, trobi un lloc on veure coses que normalment no va veure. Aleshores, l'etnomúsic està cobrint-hi i enguany en la segona edició que eixim als pobles, en la qual cosa a poc creixent, no sols en nombre d'edicions sinó en contingut i en concerts que es fan. Sabeu que cada any tenim una cosa nova, el festival compleix l'any que ve 20 anys i des dels últims anys hem proposat coses noves, sobretot des de fa els últims 3 anys. L'any passat incorporàrem una proposta per a joves els dissabtes, també l'any passat portarem el festival als pobles i enguany proposem un concert per a famílies. Dins del marc dels 7 concerts que se faran ací a l'Etno, al Museu Valencià d'Etnologia, un dia estarà dedicat al públic familiar. És un concert que se farà els diumenges de matí i que portem un grup català molt xulo que a les famílies les va agradar molt. Els Menestris del Raval es diu. Un espectacle molt bonic. Este año hemos apostado por una línea temática siguiendo los versos de Juan Ramón Jiménez, Raíces y Alas, y hemos elegido una serie de grupos que toman la música propia y la transportan a otros lugares de la geografía española y europea, y a la inversa, artistas de otros lugares que vienen aquí y crean sus propios proyectos. Cuéntanos, para una persona que no conozca este festival, ¿cómo lo podríamos definir? Es un festival de música folk, de músicas del mundo, o lo que es lo mismo, proyectos que toman las músicas propias, las músicas tradicionales bien heredadas o bien aprendidas y las desarrollan de forma contemporánea. El año que viene celebraremos 20 años, esto quiere decir que funciona y que a la gente le gusta. Pues hay que felicitar, ¿no?, al museo, puesto que mantener un festival de estas características durante 2 décadas es toda una proeza, pero además lo hace con un pulmón bien fuerte y programando grupos que siguen interesando tanto hoy como hace 20 años, con lo cual creo que el éxito está en la base que han utilizado, criterio artístico y también llegar a un público que tiene interés en ese tipo de proyectos. Artistes i grups com ara Bessaràbia, Ana Alcaide o Maui faran les delícies del públic assistent.